Y para finalizar, nosaltres, com no parlem de falles, continuem parlant de falles, i parlem d'una falla que és un referent al món de les falles de Torrent i un referent al Camp de l'Astoreta, perquè com diuen, com comentàvem ja i diem ja la passada setmana, hi ha tres falles que fan el Camp de l'Astoreta que tenen esta tradició tan nostra que la recuperen i la mantenen al pas del temps. És la falla Bos Platja, el Marítim, la falla Plaça de l'Arbre, la ciutat de València del Cabell Casal i, com no, la falla Sant Roc de Torrent, que a més és una de les falles que més antiga, com més antiguitat en el món de fer-la i el Camp de l'Astoreta. Així que un any més, Torrent està de festa, estarà de festa el pròxim diumenge, estarà de festa la falla Sant Roc i a més estaran de festa els xiquets, que és el més important i són els protagonistes d'aquest Camp de l'Astoreta el pròxim diumenge. I per a parlar de tot allò, tenim amb nosaltres el vicepresident de la falla Sant Roc, Javier Serer, organizador de l'acte, organizador d'aquest acte tan emblemàtic que ja s'ha convertit en un referente per al món torrentí i sobretot per al món que al final li gusta això del Camp de l'Astoreta, perquè al final jo crec que les tres comissions havies fet ahí un bloque, ¿no?, entre los tres de cuando es uno voy uno, cuando voy otro, ¿no?, y al final es muy bonito, ¿no?, el Sherman or Fire. Així és, este any, des de principi de l'exercici, vam formar un grup de tres comissions, les tres organitzadors del Camp de l'Astoreta, i hem fet un poc d'unió per a que potenciar el Camp de l'Astoreta en totes les participacions que han hagut este any, i en este cas, Sant Roc hem canviat la fecha para el día de set que este cap de semana realizaremos y bueno, la plaza de l'Abre y Blocs Platja también estaban presentes en nosotros, no participan sino apoyan la iniciativa. Pero Torrent, eso es una de las tradiciones ya muy arriesgadas, ¿no?, a la localidad de Torrent, ¿no?, y de este municipio, ¿no? Sí, aixina es el concurso más antiguo infantil que se organiza en la población de Torrent, on solo participen xiquets. En este any, bueno, és el 42 aniversari, en el qual tenim 10 falles participants. Els xiquets venen amb molta il·lusió perquè, a més de participar, aprenen cultura, que és l'important també, i que, bueno, que els xiquets aprenen la cultura i les tradicions i, bueno, oficis que tradicionalment s'han realitzat al llarg de la història. 42 anys ja, que conserve jove, però este concurs, m'imagino, que no és fàcil, no?, estar ahí pràcticament ja estem ja arribant al mig centenar d'anys, no? Sí, aixina és. La veritat que el concurs este es crea fa 42 anys a través d'un membre de la comissió que vivia en el centre de València, en la zona del Carmen, i copia o agarrar d'una idea de la plaça de l'Abre i el dugué a Torrent i fins ara està fent-se en Sant Roc, en la plaça de Sant Roc, i la veritat que la gent li té molta estima. Molts premis és que s'ho donen. Molts xiquets participen. Quants xiquets participaran el pròxim diumenge? Doncs jo crec que alrededor d'uns 1.000 xiquets entre totes les comissions. Estem parlant de 10 comissions, que d'una mitja possiblement durant 50 xiquets. Entonces, bueno, creguem que una mitja de, a lo millor, quasi el miler de xiquets que venen a la placeta per, bueno, mostrar el seu concurs. Con els seus pares, con els seus iaios i con tot allò que representa un xiquet, no? Aixina és. La veritat que tindre un concurs infantil representa el que, a banda dels xiquets, vinguin els pares, els abuelos i molts familiars que fan que la placeta és plena de festa, de cultura i tradicions que, en este cas, el diumenge ho veurem reflexat en el Camp de l'Astoreta. Perquè els xiquets se vagin contents, molts premis, no? I donem molts premis i així, premis per a tots. La veritat que el nostre concurs, una de les peculiaritats que té és que ninguna comissió se'n va sense premi. És un concurs de xiquet, creguem que donant-los un premi, aunque siga simbòlic, és important per a que els xiquets vinguin i s'alegren d'aquest premi. N'hi ha primer, segon i tercer, i després n'hi ha accèssits. I després també premis extraordinaris que, a través d'empreses, associacions culturals de la ciutat, aporten aquest premi, i la veritat que ningú no falla se'n va sense premi. Premi al millor conxum, premi al millor cant, al millor xiquet. També
aprofitant de que estem parlant dels premis, donar les gràcies a Canal 7 de València i al programa de Vive les Falles, perquè dona un dels premis extraordinari al millor conjunt i bueno, és també un al·licient pels xiquets que bueno, anar a pedir-se premi també. Clar que sí. Pròxim diumenge, a partir de què era? Pues el concurs es començarà a les 10 del matí, la concentració de totes les comissions se concentrem a les 9 i mitja en la torre, des de la torre fins a la plaça Sant Roc en comitiva aplegarem aproximadament a les 10 i començarà el concurs fins aproximadament a les 2 del migdia que es entregaran els premis dels millors falles. Tot el matí de festa, on no faltarà pues, les màximes representants de les comissions locals, més de 30 no? Comissions falleres en les que conformen les falles de Torrent, les falles majors de Torrent, la seua cort, en definitiva, tot el món que no vol faltar esta gran cita. No? Aixina és, la veritat que este concurs des de sempre l'ha presidit la fallera major i el president infantil, perquè és un concurs infantil, però evidentment l'acord de Torrent i la fallera major de Torrent junta a la corporació municipal, també una de les que apoya este concurs i patrocina en este concurs venen a apoyar la causa. Pues que enhorabona per complir 42 anys, que no és fàcil, que en aquests 42 anys, com diem ja els amics del 48, ha plogut, ha fet de vent, ha fet de tot en aquests 42 anys, que ahí esteu fent festa, fent falla, fent cultura i fent ressò de lo nostre. I sobretot que enguany pues, es cabe, no? Que tot estiga d'alegria, no? I eixir de boca, no? Sí, la veritat és que convidem a tots a que vinguin a Torrent, a la plaça Sant Roc, perquè este any n'hi ha novetats en el concurs, hem canviat un poquet l'estratègia del concurs i volem que, bueno, que la gent vinga, que conega el que és el Camp de l'Estoreta i que disfrute d'un dia, d'un matí, de diumenge, en família i bueno, veure la representació dels xiquets més menys de les comissions.